algo a nivell global que impedeix l'aprovació dels pressupostos municipals de tots els ajuntaments. La realitat sabeu tots que és ben altra. La major part dels ajuntaments, de tots els colors polítics, ja tenen aprovats els pressupostos. I si la senyora Insa té algun problema, té algun dubte de com aprovar un pressupost, li ho pot preguntar a l'alcalde de Bocairent del PSOE, que ja el té aprovat, o si vol preguntar-li a un amic d'ella, ho pot preguntar al senyor Rus, en Xàtiva, que també el té aprovat ja. Per tant, com sempre, excuses de mal pagador per a no fer la feina. Pel que hem sabut en premsa, l'esquadre que s'impedeix aprovar els pressupostos és un esquadre de 200.000 euros. I per tant, nosaltres compareixem avui amb la ferma voluntat de tirar una mà a l'equip de govern, amb la ferma voluntat de dir-los com poden solucionar aquest esquadre de 200.000 euros, perquè és molt senzill. Mireu, 140.000 euros de la televisió local, Televina, al cap i a la fi, estar pagant l'aparato de propaganda de l'alcaldessa i de l'equip de govern, tot el poble en un moment de crisi, està gastant més de 20 milions de pessetes per a lloar a l'alcaldessa en un moment de crisi no té cap sentit. Per tant, ja tenim ahí 140.000 euros. 45.000 euros del sueldo de Maria Bach. Si resulta que la regidora d'Hisenda, la seva principal funció és fer un pressupost i és incapaç de fer-lo, és absurd que cobre. Per tant, 45.000 euros més. I, sincerament, per la feina que fa la senyora Martí, per la feina que fa la regidora de Cultura i de Propaganda, jo crec que en la meitat del sueldo, en una mitja lliberació, està més que ben pagat. Per tant, 23.000 euros. Això, 140.000 de la televisió de Televina, més 45.000 del sueldo de Maria Bach, més 23.000 de mi sueldo d'Imma Martí, sumen ja 208.000 euros. Fixeu-vos, ja s'enquadra el pressupost i encara s'han sobrat 8.000 euros. Perquè és que, a més, és que este govern el que ve demostrant des de fa molt de temps és que té diners per al que ell vol. Resulta que, per ficar-vos un sol exemple, els 3 piloners retràctils, els 3 piloners d'Aurora, de Sant Pasqual i de Santa Fas, i això que tants problemes i tants líos han generat, han costat res més i res menys que vora 30.000 euros, quasi 5 milions de pessetes. És a dir, el govern té diners per allò que li dona la gana tindre. Per tant, com que Maria Bach, com que la regidora d'Hisenda és incapaç de fer el seu treball, el millor és que el seu sou es destine a quadrar el pressupost que ella és incapaç de quadrar. I per això volem demanar avui la destitució immediata de la regidora d'Hisenda davant de la seva incapacitat de fer el treball que té assignat. I més encara en aquests moments de crisi, en uns moments en què és imprescindible comptar ja amb el màxim instrument econòmic amb el que compta un ajuntament, que és el seu pressupost. Especialment en aquests moments en què tenim viu una triple crisi. Vivim la crisi mundial, vivim la crisi del tèxtil per culpa del govern de camps i vivim la crisi de tindre a l'Ina Insa i un equip de govern que estan sumint el nostre poble en la paràlisi absoluta. Moltes gràcies i jo com sempre estic a la vostra.